Planta-te ara, ja que pots. Relata com fores del teu sexe la sola que el meu cap altiu vaig consentir a baixar i espontani vaig oferir el meu cor indomable. Relata com primera, i espero que darrera, els meus ulls veieres suplicants davant de tu, jo tímid, tremolós, m'encendia de ràbia i de rubor, jo sense mi mateix, qualsevol desig teu, paraula o acte, espiava submís els teus superbs desdenys empalidint, il·luminat el rostre a un signe amable, a tots els teus esguards mudant forma i color. Caigué l'encant, i amb ell esbocinat esparxa a terra el jou, de que m'alegre, i ve que plens de tedi, per fi rere la servitud, i rere un llarg fantasieig, content abraço el seny amb llibertat, que si la vida orba d'efectes i d'errors plaents és enmig de l'hivern una nit sense estrelles, ja en tinc abastament del fat mortal, i con hort i venjances que damunt de l'herba aquí estirat, indolent i quiet, la mare, la terra, el cel, mire, i somric.